Els vehicles de lloguer són un servei que al Principat i, contràriament al que es pot pensar, no només utilitzen els turistes. També recorren, per exemple, empreses que necessiten vehicles de substitució. L'aprovació de la Llei del Transport el 2015 ha suposat una regulació per al sector. L'activitat de lloguer de cotxes té un mercat petit a Andorra, tot i que hi ha una desena d'empreses que s'hi dediquen, tant a través de companyies internacionals com amb marques pròpies. Més enllà del turisme, també donen servei a empreses i a particulars del país. Treballem tant amb turista com amb client d'empresa. Turista pot ser tant gent d'aquí que marxi cap a fora i ens lloga el cotxe per fer el seu viatge, o gent que ve aquí i lloga un vehicle per poder-se desplaçar dintre del país o fer excursions a la vora. I d'altra banda, amb empreses tenim industrials pel lloguer de furgonetes o bé empreses asseguradores que contracten el vehicle de substitució o per comercials que es desplacen també per fer les seves visites. A banda del client rus, en clara davallada, els visitants que més utilitzen aquest servei són els anglesos, els espanyols i els francesos. El mercat turístic està lleugerament a la baixa ja des de fa un parell d'anys, que ens afecta molt el mercat rus, per exemple, que és un mercat que acostuma a llogar molts cotxes de lloguer i és un mercat que va lleugerament a la baixa. Per la resta d'activitat nostra, que és el mercat més aviat local, és relativament estable. Amb tot, les empreses de vehicles de lloguer celebren que la llei del transport hagi regulat aquest sector. Ara sí s'ha fet una llei específica o una normativa específica dins de la llei de transport que obliga a totes les companyies a estar registrades, a tenir uns estàndards de qualitat amb la flota, és a dir, una antiguitat. La nova normativa també permet fer front a casos de competència deslleial. Casos d'intrusisme abans de la regulació que es va fer l'any passat, n'hi havia especialment empreses que eren de fora del país que venien aquí a fer la temporada i llavors contactaven directament amb el client als hotels, per exemple. Es calcula que a Andorra hi ha uns 150 vehicles de lloguer, que mai superen els 2 anys d'antiguitat.